El 7 de març de 1915 juga la final del Campionat de Catalunya de futbol masculí de la temporada 1914-1915, la 16a edició. Han arribat a la final els eterns rivals, el Futbol Club Barcelona i el Real Club Deportiu Espanyol. L'equip de l'Espanyol el composen, des del darrere cap endavant, Gibert, porter, Breu i Massana, defenses, Pueyo, Pomés i Juanico, migcampistes, Ponce, Armet, Tormo, López i Sampera, davanters. De l'equip del Barça juguen d'esquerra a dreta, Tarré, Ignasi Sagarra, Percival Wallace, Josep Reguera, Alfred Massana, Lluís Bru com a porter, Ramon Torralba, Manuela Mechazurra, Costa, Paulino Alcántara i Enric Peris. Arbitra el partit Francesc Domènech. Frederic Joandó Alegret es desplaça fins al camp del Terrassa, comissionat per la revista esportiva Stadium, per fotografiar el partit. Gairebé des del començament, els de l'Espanyol marquen el ritme del partit i acaben guanyant per golejada, 4-0, amb dos gols de López i dos de Tormo.